Més bàsquet, el Made in Menorca és el sorprenent co-líder del grup C de la Lliga EVA. Una de les claus del bon inici de l'equip és Jan Orfila. El pivot menorquí, després d'una experiència al bàsquet francès, ha decidit tornar a casa seva, tornar a l'illa. Després d'una carrera farcida de partits al més alt nivell, Jan Orfila ha arribat a Sant Lluís per ser un dels líders del Made in Menorca a la Lliga EVA. El pivot menorquí ha deixat enrere la seva vida al bàsquet professional per participar en aquest nou projecte. Cada vegada que vull tornar dic, oh, quina mala sort, que just que ja estic de tornada, que vull tornar a casa nostra, desapareixes bàsquet a Menorca, entre cometes, bàsquet professional. I bueno, pues ara ha sortit això i estic supercontent. Orfila va debutar a la CB amb el Granada amb només 20 anys. Inca, La Palma, Huesca, Kosovo i França varen ser les seves darreres estacions. Ara, amb 30 anys, creu que encara té corda per estona. Físicament he estat 4 mesos sense fer res, fent feina i zero de port, així que estic un poc croqueta. M'està gustant molt, en canvi sempre 3-4 minuts. Però sí, tinc 30 anys i si li torna a ficar un poc de entusiasme en el deport i agafar un pot de fondo, pues tornaré a fer quilòmetres. El jugador de Sant Lluís, feliç a l'inici de temporada del seu equip, dona la recepta per fer gran el Made in Menorca. La meva meta particularment és xalar, passant-me-ho bé. Clar, un xalar més i se passa millor amb bons resultats. I bons resultats duen a on tothom sap. Llavors, jo aniria amb calma. Equip, en hi ha de sobres. Tot amb l'objectiu que el bàsquet Menorca pugi la propera temporada un altre graó.